pregoner de les festes de Sant Llorenç 2018 se'l coneix en el món de la publicitat i per la seva personal obra artística. La creativitat l'acompanya a la majoria de les facetes de la seva vida. No hi ha dia de la setmana que no pugi a la cambra de casa seva per donar forma a alguna inspiració. Les seves creacions l'han portat a dur a terme nombroses exposicions i algunes de les seves obres estan incloses en el llibre Arte Libre, que s'edita a Madrid i té ressò internacional. És un autodidacta que s'obre camí entre les dreceres que marquen Picasso o Dalí. El seu referent més significatiu fou Maurits Cornelis Escher, un artista neerlandès famós pels seus gravats, litografies i il·lustracions a tinta que representen construccions impossibles. El pregoner d'enguany està vinculat a l'activitat en la creació de les carrosses de les festes de l'O des de l'any 1984, en guarda record de totes elles en un prestatge on s'hi troben arxivats els planells i els processos de la realització. Cintes, en paraules d'ell mateix, és bé de l'O, i durant la seva infantesa va aprendre a apreciar els colors de la natura durant els capvespres que s'adormien a la plaça de Sant Pere Nou. Com es va rebre la notícia de que series pregoner de les festes de Sant Llorenç 2018? Bueno, es va rebre primer per sorpresa, i després amb alegria. El que passa que quan tu penses fredament és un repte, és un orgull, és una història, però és un repte. I quan tu penses, millor que no t'ho pensis. Dius, sí, tira per endavant, i ara hi som, i ara no podem tornar enrere. Però amb molt d'orgull, amb molta il·lusió, i amb un poc de tremolor. Què ha fet en Pau Cintes perquè de sobte qualcú, l'Ajuntament, digui aquesta persona ha de ser pregoner? No ho sé, jo de fa molts anys, per exemple, he fet feina, m'ha agradat ajudar a col·laborar en les festes, amb el poble, perquè amb el sent meu, i dir, jo som bé de l'O, m'ho poden dir bé que som bé de l'O. I bueno, però sempre he fet feina per darrere el taló de fondo, que diguéssim. I m'encanta fer feina darrere el taló de fondo. Clar, una vegada passes davant ja és una altra història, no és el mateix. Però bueno, crec que me sento formar part d'aquest poble, part de les festes, i també un poc en tota aquesta gent que no veuen que fa feina per les festes del poble. Que així és de tot el personal, brigada, tota aquesta gent, i crec que els representaré un poc en tots ells i en jo. Què seria més fàcil, l'encàrrec de fer una carrossa o un pregó de festes? Fer una carrossa, sí, sense cap dubte. Perquè els pensam, els dissenyam, hi ha tot un equip de feina darrere, tota una comissió de festes, que com ens reunim tots, tothom diu la seva, tothom pensam, discutim, xerram, i fins que no arribam a tenir aquesta idea, doncs mos costa. I com tenim aquesta idea després, llavors me toca dibuixar-la, plasmar-la en un paper, i a partir d'aquí tothom fa feina, des dels fusters, arquitectes, nosaltres, i entre tots col·laboram perquè les festes surtin. I les carrosses també formin part de tot el que és la festa, perquè el cavall és l'important. El cavall és l'important, però tot el que fem a l'O, la festa, crec que les carrosses ho acaben un poc de rodonir tot. I per tant, per fer el pregó, quins exercicis previs tenim? Bueno, jo crec que el que he fet és rebobinar, perquè pràcticament podia xerrar hores de les meves vivències en tots els aspectes que he passat, però he rebobinat i he fet una petita selecció des que vaig començar fins als nostres dies. Molt resumit, perquè no me deixen pura tot, ni mucho menos, si no podíem estar allà hores, però crec que sí, la gent pot disfrutar. Serà un poc diferent, això sí que ho dic. I un desig per aquestes festes? Bueno, que disfrutem, que xalem, i sobretot que la gent se'ns senti seves. Jo no som de les persones que crec que es du una bòtil de pomada a venir aquí i s'abraçar i beure pomada no és festa, això per jo no és festa. La festa és sentir-la, viure-la, viure. Sigui Sant Joan, sigui Sant Llorenç, sigui Sant Jaume, sigui el que sigui. I els has de viure, els has de sentir i els has de disfrutar. I sobretot també ho has de passar bé, que és el lògic. I més que res, una cosa que ja me toca de prop, que tota la gent que participa en les carrosses també se'n porti bé, que s'ho senti. Enhorabona per aquesta comanda que tens enguany. Moltíssimes gràcies per l'entrevista. Gràcies a vosaltres i espero que ho passeu tothom més bé i esperem que el pregó vagi bé.